La Jonc és una orquestra jove que s'ha format fa 10 anys ara, al seu aniversari, i està formada per joves músics de Catalunya, de tot arreu de Catalunya. La Jove Orquestra Nacional de Catalunya comença com quasi qualsevol orquestra jove, pretén donar l'oportunitat als joves estudiants de música de poder tocar en una orquestra, perquè quasi que estudies al conservatori i fins que no treus una plaça en una orquestra professional no toques. Per ingressar a la Jonc es fan unes audicions a tota Catalunya i aleshores el temps de permanència són 2 anys, fins als 23 anys, i un cop tens 23 anys, en principi pots anar renovant un any, fins als 25. I a partir dels 25 ja s'ha acabat tot. A part de l'orquestra es fan bastants plans i s'organitzen grups de música de cambra i diversos encontres durant l'any, a caps de setmana i sobretot a les vacances. Després de passar per la Jonc veig que hi ha molta feina per fer encara, que és un lloc on he après molt, he conegut moltíssima gent, però que queda molt camí encara per estudiar i per anar treballant i formar-te com a músic professional. Amb motiu del desaniversari de la Jonc fem un concert així especial i toquem la primera sinfonia de Mahler. Doncs de nervis, en principi s'entén una mica al començament, però després ja passen perquè ja disfrutes i ja està.